L'Obert Internacional de Badalona, al Memorial Miquel Castellà, es va disputar de l'1 al 9 d'agost del 2018 al Centre Cívic La Salut. Amb aproximadament 4.500 euros en premis, el torneig té l'honor de ser un dels més antics de tot el panorama escaquístic català. I és que compta amb ni més ni menys que 44 edicions a la seva esquena. 273 jugadors de més de 25 països es van concentrar durant 9 dies seguits a la sala de joc per disputar el torneig. D'aquests 273, 48 eren titulats, assolint d'aquesta manera una nòmina de jugadors molt forts. A l'última ronda, els aficionats van poder gaudir dels últims duels de l'edició d'enguany. El plat fort era el matx que es va jugar a la segona taula del campionat entre el mestre internacional cubà Luis Lázaro Agüero i el gran mestre català Marc Narciso. Les taules eren un resultat favorable per al cubà, resultat amb què amb pràcticament tota seguretat entraria dins del podi. Narciso, per la seva banda, tenia una posició favorable i buscava endur-se la victòria per aspirar a acabar entre els 3 primers de la classificació final. Després d'un final de torres molt lluitat, el jugador de l'Escola d'Escacs de Barcelona es va haver de conformar amb un empat que tenia més bon gust per Agüero que no pas per al català. Aquesta partida va reunir molta gent al seu voltant, sobretot quan la majoria de partides del torneig ja havien acabat. Mentre els dos mestres jugaven, també es va decidir, taules més enllà, la classificació final del grup B, molt i molt ajustada en tot moment. Tot i que el campió va ser el mestre internacional Andrés Felipe Gallego, Agüero ens va deixar partides de l'interès, com la que va haver d'afrontar davant la número 1 femenina colombiana, la mestra internacional femenina Melissa Castrillón, jugadora que, per cert, setmanes després, tindria una actuació més que destacada a l'Olimpiada defensant el primer tauler del seu país. Castrillón, negres, en aquesta posició acaba de jugar F4, amenaçant l'alfil blanc D3, però permetent que el blanc dobli torres a setena, entrant en una posició molt perillosa. Agüero ignora l'amenaça de la colombiana i juga torre D7, amenaçant l'alfil negre. El negre juga F per E3 i el cubà captura l'alfil D7 amb la torre. Castrillón captura el peó d'F2 fent escac i el blanc porta el rei a G2, arribant a aquesta posició incerta. La colombiana fa torre F6, sobreprotegint el peó passat que per ara està ben controlat, i Agüero juga torre ED7, amenaçant escac i mat en una jugada. El negre mou el cavall a D6 per evitar el mat i el blanc, sense cap amenaça de l'adversari a la vista, captura tranquil·lament el peó de B6 amb la torre. La posició sembla que definitivament pinta malament per la colombiana, que juga E4, i el cubà captura un altre peó, en aquest cas el D6, amenaçant el cavall de D6. Castrillón al defensa jugant rei E7 i el blanc es pot imposar amb facilitat. Torre A7 escac, el rei que torna a F8 i C5, amenaçant novament el cavall, que per ara defensa el mat. La colombiana no té cap altre remei que rendir-se davant la imminent victòria blanca. Com dèiem, l'Obert Internacional de Badalona ens deixa el mestre internacional Andrés Felipe Gallego de Colòmbia com a campió per millor desempat que Jordi Fluvià i Luis Lázaro Agüero, tots 3 amb 7 punts. A destacar que els 2 primers classificats formen part de la plantilla del club organitzador del torneig, el Sant Josep de Badalona. La classificació general del circuit català després de l'Obert de Badalona, juntament amb el de la Pobla de Lillet, ens deixa el gran mestre Gadir Guseinov com a líder indiscutible del circuit amb 275 punts. El gran mestre José Eduardo Martínez Alcántara del Perú és segon amb 210 punts i el català Miguel Muñoz completaria el podi sumant 195 punts. Tant Agüero com Kebel Oliva com Marc Narciso entren dins dels 8 primers classificats després d'una bona actuació a Badalona. Al tram A, el mestre internacional Rolando Alarcón eixampla el seu avantatge i continua com a líder amb 110 punts. El mestre FIDE Guja Mitrava és segon i el gran mestre filipí Jason González és tercer. Aniruda Deshpande supera Andreu Blasco al tram B i ajusta encara més la classificació. A tan sols 10 punts del líder, Viswas Anustup és el tercer classificat. Azar Bajail se situa com a líder provisional del tram C amb més punts que Guillem Mut, campió del grup B a Badalona, i Shiribatri Anush. Al tram D, cop d'autoritat d'Antonio Madrid, jugador que supera Ricard Nadal a la classificació, líder fins al moment. Benny Tots ocupa ara la tercera plaça.
Ethan Lowe i Vincent Lichan comparteixen el liderat al tram E, tots dos jugadors amb 100 punts. Jeroen Arens, molt lluny amb 65 punts, és tercer. I Vincent Ragaf segueix liderant el tram F amb 100 punts. Qui roma amb força és Ainhoa Casares, qui amb 90 punts entra al podi juntament amb en Sul Saxena. L'Ainhoa després d'una molt bona actuació en aquest torneig. Per últim, Miguel Muñoz segueix com a primer classificat entre els jugadors catalans del circuit i manté els mateixos 195 punts, igual que Álvaro Alonso, jugador que es manté amb 180 punts. Marc Narciso el retalla una mica la diferència i es col·loca amb 125 punts.